A la 50ª edició de la Fira del Llibre de València, rebem ara Enric Aguilar, que ens va presentar la seva primera novel·la, sí, que és La Fallera Calavera. Sí. Enric, hola, benvingut, bona què tal? Gràcies. La Fallera Calavera no és una novel·la blues, perquè naix d'una altra idea teua. Sí, La Fallera Calavera és un dels pocs llibres, suposo, o de les úniques propostes literàries que venen d'un joc de taula, concretament d'un joc de cartes, que vaig treure jo mateix fa un any, a Falles del 2014, gràcies a una campanya de micromecenatge, de crowdfunding, i després de l'èxit del joc de cartes, pues, l'editorial Sembra Llibres, de la mà de Joan Carles Girbés, em va proposar que escrivirà una novel·la basada en aquest joc de cartes, i bueno, assistem. I la novel·la arriba i recull una gran part dels personatges mm-hmm. que podem trobar al joc de cartes, mm-hmm. però d'altres no. Presenta'ns un poquet estos personatges tan terrorífics o no que apareixen en la novel·la. Perquè n'hi ha personatges que no són zombis ni res, que són més terrorífics. Sí, bueno, de fet hi ha un poc aquest missatge també a la novel·la, no? Que és que els que aparentment haurien de ser més terrorífics potser no són tant comparat amb altres, no? Bueno, tenim la Fallera Calavera, que és el personatge principal, que és una fallera zombi, que ha mort en una mascleta i ningú es responsabilitza de la seva mort. Diuen que és un accident a causa de la meteorologia. I al cap d'un any... Sí, això em sona, no? Sí, et sona, potser. Intenten tapar-ho, sinó que em volen, amb una investigació molt rapideta. I al cap d'un any, pues, quan ja se n'havien oblidat tots, torna a la fallera convertida en zombi per a buscar venjança i per intentar descobrir què és el que li ha passat, no? I front a aquest personatge tenim el que seria el personatge antagonista, diguem, que no és una zombi, però que és el que diuen, que a voltes fa una miqueta més de por que els zombis, que és l'alcaldessa, no? L'alcaldessa en majúscules, que és una alcaldessa de València que fa tant de temps que governa la ciutat que ja ningú recorda el seu nom, i es diu l'alcaldessa només. N'hi ha vegades que la realitat supera àmpliament la ficció. En el llibre es diu que la fallera va morir en una supermega mascletà de sí. 3.000 quilos. No, en el llibre diu de superhipermascletà de 900 quilos, però és que unes setmanes després de publicar el llibre van fer una macromascletà que em sembla que eren de 1.500, o sigui que realment ens van quedar curts, no? I volent exagerar-ho, encara la realitat és el que tu dius, va superar la ficció, no? N'hi ha homenatges en el llibre, no? Al que és la iconografia popular valenciana dels últims anys, i m'estic referint fonamentalment a Joan Montleón. Sí, Joan Montleón, amb les seues montleonetes, que són en este cas, bueno, tots són zombis, les montleonetes són esquelets amb les seues vidrioletes també, hi ha aquests homenatges, i també hi ha altres homenatges a llegendes populars, o personatges històrics. Personatges històrics tenim el Jaume I, que és, bueno, coneguts per tots, el rei dels valencians. Després tenim altres personatges més llegendaris o populars que venen de, bueno, pues això, de les dites populars, la delicada Gandia, per exemple, que, bueno, que així en el llibre està un poc actualitzada, i tot i que és un personatge medieval, és una addicta a les pastilles, als diazepams, és una neuròtica, és una hipocondríaca. I després també teniu algun personatge d'Alacant, com la Vella del Foc, que en este cas té un problemeta de mucositat, diguem, i acaba sent la vella del moc, no? Però, perquè sí, tot el joc, al ser tan zombi i tal, un poc sempre estan ahí presents aquests elements un poc escabrosos o, bueno, d'aquest tipus. No revelarem el final, òbviament, perquè convidarem a la gent a llegir el llibre, però quina és la rebuda que ha tingut el llibre entre els lectors, ara que estàs en la fira signant? Què és el que te diuen els lectors? Bueno, els lectors, sobretot, es crida molt l'atenció ja de bones a primeres. És un llibre que per les il·lustracions i pel concepte, no, ja sembla molt singular i ja crida molt l'atenció. No? Hòstia, fallera calavera, una fallera zombi, molt... o sigui, són tots elements molt propers, i això a la gent li agrada molt, li genera molta atracció. Evidentment, és un llibre que on s'ha de vendre és així, no? Després costa molt de vendre-la a fora de València, però sí que a la gent li sembla sobretot molt divertit. Jo quan el vaig descriure, evidentment el to era humorístic, però no buscava el xiste constantment, però sí que m'ha agradat, no, que la gent... El somriure, no? Que la gent riga, no? I que s'ho passi bé, i sobretot un llibre que amaga molt més del que aparentment, no? Vull dir, perquè té una sí, sàtira... Sí, quasi que podíem... Molts dels personatges són perfectament traspolables a la realitat, no? Sí, és un poc també arreplegant el que és l'esperit faller original, que era fer aquesta crítica des de l'humor a la classe política i, bueno, i també a la societat, pues, vol ser una miqueta això, no? A partir d'una novel·la fantàstica amb zombis i amb coses que no podrien passar en la realitat,
pues sí que connectar constantment amb fets diaris que a tots ens sonen molt, no? I a mi m'agrada que la gent pues, reconega totes aquestes crítiques, aquests darts, no?, que jo llance i que... Que estan, sí. Un llibre falla, però que no és per a cremar. No, espere que no. espere que no. En Falles, bueno, nosaltres vam treure un mes abans de Falles i continua venent-se, per lo que sembla. La Fira del Llibre també estava tenint molt bona acollida. Anem per la segona edició. Pot ser pront n'hi haurà una tercera i, bueno, estem molt contents des de l'any. Doncs esperant-hi la tercera edició, Enric Aguilar, autor de La Fallera Calavera, moltes gràcies per haver estat aquí. Gràcies a vosaltres.